Retrocediu al 31, coses de la meva vida. Bueno. Bueno, ¿usted le digo en Carmen? Carmen Català Lucas. Lucas. Vale. L'any de naixement, me lo pot recordar? Que és un dia curiós. El dia... El 14 d'abril. El 14 d'abril del 31. Del 31. Jo estava parlant ahir dalt. Que barbaritat, eh? I passava la manifestació, per ahir. Sí. Sí, i el metge dalt, i mon pare també. I el metge diu, mira, està parlant, viva la llibertat de l'home. Se'n va anar a Barcelona, se pensava que el feien ministre, i als 2 dies el van tancar a la presó, i se'n va tornar així. I després puja ahir al balcó a dir viva la llibertat de l'home, que el van tancar, doncs què tenia que dir? Ah, amigo, mare meva. Bueno, vostè d'aixòs anys no recordarà molt, d'aixòs anys de república. Ai, bé, però m'ho han contat, i el metge, ui, mare, és que era molt amic. Clar. Sí. Don José. Don José Montoliu. I vostè era de família de llanderos. Sí, llandero, cristalero, electricista. Quan entraven a la casa ho feien tot. Col·locaven les canals, col·locaven els cristalls, feien el quarto d'aseo. Sí. Son pare ja era. I me lo va dir? Sí. Abuelo, nostre abuelo. Clar. Roberto el Llandero, li diuen. Roberto el Llandero. Coneixia a tot el poble. D'ací, d'Artana, d'Almenara, coneixia tots. El Llandero és un ofici que ha desaparegut. Va posar... Me va baixar a la fira de Mascaret, de per ahí dalt, no sé si de Benassal o d'un altre poble de per ahí, perquè ara cert no me'n recorde. I me'n vaig anar, curiositat, a veure, i sí que estava doblant la llauna i estava fent coses de llauna. Clar. A part d'altres coses que tenia fetes allí, a l'estant. Mira, Almenara va posar totes les canals, no tenia canals Almenara, va posar totes les canals. I se n'anava amb bicicleta de nules Hombre, ja m'ho penso, que dos cotxes, un llandero pobret no tenia... Bueno, quan se va casar no treballava d'això, però van tindre molt mala sort. Perquè la tenda, vostès tenien ferreteria. Ferretería y objetos de regalos, que todos nos han perdido, están por ahí, però nosaltres no tenim res. Quan vam tornar de Villarreal, que és on ens vam refugiar, així no teníem ni una caïra, però n'hi ha cases que sí que tenen. I aquestes cases les van tombar també? No, esta no. Però tenia ahí al cuarto un proyectil que el cul el tenim ahí de metal. Ostres, pues que sort. El proyectil, el metal. Vaja, la primera nit que vam vindre de Villarreal, no sé d'on va treure mon pare un matalap. I no tenien mobles, no res. I va tirar el matalap en terra i ahir vam dormir els 4. Bueno, mon pare no degué dormir. I a la punta del matalap, un projectil clavat al piso. I al dia següent, mon pare se'n va anar al quartel, que encara estaven els soldats així, i els soldats se van endur el projectil. Ja no teníem res més. D'aixes coses me'n recorde alguna cosa. Home, clar, aquestes coses no s'olviden, sí. Ma mare tenia 4 anyets. Va passar per esta casa d'ací. Per baix dels cabirons va fer així i cau es queda clavat al piso. Que barbaritat. Tenia sort, I no va desfer la casa. Clar. I mon pare, és que no n'hi ha en. I jo després li feia, pare, no tinc res, m'han llevat la cuna,
m'han llevat des de la nina, que estic retratat una nina així gran, perquè a Nadal duíem joguets, també, així n'hi havia de tot. No tinc ni la tina, i mon pare diu, filla, hem tingut molta sort, diu, estem tots junts, diu, i no mos han tirat la casa, perquè la casa la va comprar per casar-se. Mare meva. Diu, i no mos han tirat la casa. I havíem tingut sort en un projecte el que teníem, me dia a mi que havíem tingut sort. Tenia molta conformació, Ui, però així venien els electricistes per això, els fusters per d'això. Com en tots els no anaven repartidors per ahir, tenia de tot, perquè jo en els aïslaors i els xicotets m'ha cansat de jugar després, saps el que vull dir, quan jo era xicoteta, i així venien pels carbureros, el pito dels carbureros, així, tots venien per tot això. No n'hi havia llum. Hombre, hasta l'any 60, que anaven els carbureros allà en la mar i tot això. Sí, així venien tots. No, ja són bons... Pues això. I així n'han viscut. Mon pare sempre molt bon humor, però... I quan van començar a tirar les bombes, jo me n'havia anat a casa una tia i davant de les oficines, que els abuelos estaven ahí, dels alemans. Era l'administrador. Era mi abuelo, i després mon pare. I que estan les oficines ara. I allà darrere era un pati gran en departaments pels cavalls. Sí. I l'altar que té Sant Joachim era del... L'altar que té ara Sant Joachim era de la capella d'oració de la casa dels alemans. Sí. I després, en permís dels amos, don Tomàs eren, i els amos principals estaven en Madrid, que havien vingut per qüestió de cervesa. I tenien moltes finques. Tenien moltes finques. Això. I aquesta casa és darrere, a la carretera. L'altre dia ens va contar, no sé si voleu tornar-m'ho a contar perquè se sàpia, quan venia per son pare que va fugir per les Anteuraes. Ah, sí. Sí. I quan se'l van endur, ahir tinc a la llar, i ensenyem el foc. I nosaltres ahir torrant-nos castanyes, i mon pare contant-nos coses, les més felices del món. I estava cantant-me una cançoneta d'ací del poble, en valencià, jo. Ara ixa, cantant-me per dormir-me, i després gitar-me, i després sopaent, mon pare i ma mare. I així era com estava al costat de la llar, engonstant-me en la mecedora, sent una veu, encara senc. Roberto, venim per tu. Així era. I això no s'olvida. Jo ja no sé més de mon pare. Quan me vaig donar compte, estava a la càrcel Modelo de València, a la Modelo. 22 mesos va estar. Però, com tenia aquest caràcter, i sabia fer-ho tot, van anar uns a arreglar grifos i coses. Diu, n'hi ha algú que me pugui ajudar? Els oficials. I va mon pare, diu jo. Diu jo, per eixir de la celda. I com vam veure que sabia més que ells, ja no van tardar i es va quedar mon pare a arreglar la presó. Tot ho arreglava ell. Tot ho arreglava ell. Ell no estava sempre tancat, ell anava per tota la presó, anava a la cuina, doneu-me un trosset de pa que ahir n'hi ha un mort de fam. Mare meva. Sí. Mira, i aquest quadre està pintat a la presó.
I ja d'ahir? Sí. Si vols el setè i llegir-ho, veuràs. Ostres, doncs tenia bona mà, Que barbaritat. No, però... Un home, un pintor de Castelló. A l'amigo català, sí senyor. J. Llopis, Càrcel de València. Jo és que no me veig bé, no puc llegir-ho. Sí, és de 1938, veig que posa. 38 39, no sé, perquè no sé veu. Però, ojo, Està més amar. A un xicuelo que anava allí a la porta de la presó i es duia tabaco, que li donava diners, es duia coses. Mon pare li va donar les sabates que duia quan va fugir. Pues esta vez de Castelló, José... Llopis. Pepe Llopis. Sí. Pepe Llopis. Una chica farmacèutica. A l'entrada de Castelló ja només queda això, els altres s'han mort. A més, ell, com era més jove, que era després de la guerra, les xiques eren de l'edat d'ella. I no fa molt vam fer la festa a nosaltres de Sant Antoni. I vam veure en el diari, ens vam veure les 4 germanes retratades, la que s'ha mort encara vivia, però quan farà 5 anys o 8. No tants, no tants. No, estava el retorn de Vilavella. Ja? Sí. Bueno, pues la qüestió és que vam fer la festa i en seguida ens van tocar per telèfon. Van agarrar el diari d'avui i en seguida ens van tocar. Vaig i li dic al meu home, tu vols que duguem a Carmencita i veurem a les Llopis? Perquè a les bodes nostres han vingut, a les bodes del germà i a nosaltres, o sigui que l'amistat no s'ha perdut. Doncs ara que jo, que vol dir coses meues, doncs jo anava a examinar-me lliure a l'institut. Clar. Vostè anava a escola, d'ací, Carmen, ahir a... Bueno, així feia classe ja. Però vostè a escola, a on anava a escola? Ahir a la carretera. Quan estudiàvem a casa. No, a on anaves a escola, no era a la carretera al costat de la qual... On està la música, que al costat està la casa dels retorns, ahir n'hi havia 2 aules, dalt, pels majors, doña Carmen Bayo i doña Rosita. I baix, la doña Carmen Bayo, és que era famosa, perquè entonces no anava la gent molt arregladeta, i ella venia, era de València, i sabíem que estava divorciat i tots aquests cuchicheos mos els duíem les alumnes, doña Carmen Bayo. I ahí, y después, Regiones Devastadas, va fer el grupo Lope de Vega. I Carmen se'n va anar a Lope de Vega i va estrenar el grupo. Amigo, caramba. Clar. Però vostè diu que la seva idea, no era estudiar, en principi. L'altre dia li ho vaig dir a la meva germana, esta que se n'ha anat. Com has estudiat? Mira, vaig a dir una cosa que no l'ha dit mai. Jo no ha dit a ningú que volia estudiar. Van vindre les mestres a parlar amb mon pare i vam comprar els llibres i me poso a estudiar. I tots els que podien ajudar-me, m'ajudaven i venien a ma casa a donar classe. Però va vindre mossèn Javier Torres Miralles, que me donava religió i llatí, el llatí fatal, xiqueta. I va i diu, Roberto, era amic, diu, a d'ell li havien matat a un germà. I diu, compra-li els llibres de quart de batxiller. Compra-li, que igual ho traurà. I en un any vaig fer tercer i quart. De batxiller. Ostres, pues, em toca bé. Vaig fer tercer i quart. I claro, com sempre estava estudiant, i estes eren xicotetes, pues ma mare no volia que estudiara. Perquè sa mare estava en la tenda? En la ferreteria? Sí. Ui, ma mare, les coses que feia. Les coses que feia ma mare. I feia, mastava, la roba, tot. La roba, comprar, vinc a fer coles i anava a una
tenda que havien organitzat ells, i uns que no podíem ni menjar eren els amos. I si jo anava, no me despatxaven. Bueno, ara continua la teva estudi. Ara què vas? Vostè el batxillerat el va fer per lliure, entonces? Sí. El batxillerat el va fer per lliure. Sí. Vaig fer en Castelló, vaig fer en l'escola normal, al costat de l'institut, a la plaça Ixa, on venien els cerdets, i anaven de nules i de tots els puestos a comprar el cerdet per criar-los. I després, esta tocineria que n'hi ha ahí, sa mare i son pare venien a ma casa, aquesta corral és molt gran. Ahí mataven el cerdet, el desquartissaven, feien les llonganisses, les Però botifarres. encara he vist l'últim. I encara té ella una caldereta, que la tens tu, jo ho sé, Que guany encara ha bullit les pomes i ha fet mermelà en la caldereta. pues ara està la mar. I ahir ho feien tot. Després, al dalt, que tinc un altre dalt, Per davant només té 2 pisos, però per darrere, com eren 4 xiques i el matrimoni va fer un alçar, tenia una altra habitació. i allí dalt venia aquesta dona, la carnissera, perquè la carnissera era ella. Se va casar i ella ha ajudat i tot, però la carnissera era ella. De la vall van vindre. I allà dalt mos posaven els pernils a salar. Que bé, ostres. Sí. El segon pis, sí. Bueno, seguís en la teva estudis. ¿Qué más? ¿Qué más? Bueno, els estudis en Castelló, claro, allí tenia que anar a estudiar magisteri, tenia que anar a estar allí. No, quan vaig acabar el batxiller i me'n vaig anar a Castelló, ma mare no sabia on deixar-me, perquè en una pensió no volia deixar-me en una pensió per si me violaren, seria. No volia una pensió, la gent que entraïix a les pensions. I vam parlar, li ho vam dir a este home, l'home del quadre, diu, les meues filles van a la Consolació. Diu, ja ho averiguaré jo. I va parlar amb les monges perquè ell va pintar l'altar major de la capella de la Consolació a la calle Antonio Maura. El saps? On és? Al centre de Castelló. ho sé. Antonio Maura, al final del carrer Major. Antonio Maura. I això. I me van posar a les mongetes. I allí vaig ixiar, jo ixia, les altres xiquetes no ixien, però jo, i una altra ixíem a classe a la normal. I allí tot m'ho anaven a mi. Ai, Carmen, català, que la superiora me ha mandado que haga no sé qué, un jersey, y no sé hacer los bodoques, y no sé cuántos. Y Carmen feia estragos. Hemos de hacer una exposición y tú quieres hacer los dibujos, vendrás a mi celda, se van dur a la seua celda y harás los dibujos. I me deixa allí la celdeta, jo dibuixant. Era Cristo, Nostre Senyor. I en tinta xina es vaig fer un Cristo i quan me dóna compte, la celda de la dona donava al pati interior i d'una finestreta d'allà dalt estava mirant-me. Estava mirant-me. La mongeta, que eren jovens també. Després se la van endur a Amèrica. I Carmen va fer el dibuix i ho van presentar a l'exposició. I després
la superiora no me feia gens de gràcia. Pues diu, ay, ya hemos visto ya el Cristo que has hecho. Ay, fíjate tú. I després, quan va acabar la carrera, Quan vaig acabar la carrera, als 18 anys, als 20 anys, en seguida la vaig acabar en juny i sol·licite plaça interina, perquè tenia que ajudar els precís. I sol·licite. I estava a la mar i m'avisen que m'havien donat la plaça. Una plaça. A on era? Ui, a Nostre Senyor va perdre les espardenyes. Solia passar això, clar. Teníem que anar en el tren a Torreblanca. L'escola estava en terme de Belloc. Però nosaltres anàvem en el tren a Torreblanca. Per Torreblanca, per la carretera, a peu, com si anaves allà al Puntal. Mon pare i jo, que me va acompanyar, no, ja mon pare. I mos para la Guàrdia Civil. això a la primera plaça. Això a la primera, que no havia aplegat jo a l'escola. Mos para la Guàrdia Civil, mon pare va treure el carnet d'escautiu i tot el que duia, però jo no duia res. No duia res, jo no tenia documentació. Els carnets van així quan jo era... No tenia documentació jo. I apleguem al puesto, anàvem per la carretera, i apleguem al puesto i diu, este caminet serà. Per un caminet on anem com si anàrem al Puntal. Tu saps on està el Puntal? Hombre, jo crec, mare meva. El Puntal és Termerda. Mon pare de jove també anava amb els amics allà. I puig a dalt i hi havia uns quants xiquets, una escoleta, uns quants xiquets, una capelleta i cases de seminaris. Això va ser la primera. Això va ser la primera, però resulta que era una substitució. Se veu que alguna no volia estar allí i era de Castelló, se ho va arreglar i se va quedar en Castelló. Però era de 3 mesos. Allí donaven casa i tot, clar. I a la segona... Allí mos quedava la meva Rosselló. A l'altra. Sí. I l'altra. I després, quan vaig demanar plaça també, interina, que no havia fet oposicions encara, me donen el Cora. Però no era el Cora, era Araia. Que també és el mateix. I que és el mateix, a 7 quilòmetres del Cora. També a peu. A peu, hombre. Jo dalt del burro, 4 anys. I ma mare, pobreta, i vinc a girar esta muntanya, i jo dic, ja falta poquet. I ma mare diu, així no pleguem mai, pobreta, ja no podia més. I vam aplegar a Araia. I allí estava un mestre de València, de Villajoyosa. El van destinar o desterrat allí. Pues posiblement, perquè està molt lluny, Algo. Més de 200 quilòmetres. Villajoyosa, València. Està molt lluny, Ahí. Allò és Alacant, Sí, ja ho sé on és, ja ho sé. Molt lluny, sí. Pues millor sí l'havien d'estar. I van fer oposicions, segurament, i Les va treure en seguida. vaig aprovar les oposicions. Sí. I en les oposicions hi havia places en el Maestrat i pa i dalt, de Segorbé. Ostres, poc lluny també, però bueno. Però per així. Vau anar a veure I mon pare... I Xava no li va agradar. I mon pare diu... Perquè estava molt mal. Aquí. Que vau anar a veure Xava, entonces. Sí. Clar, Xava era un xicotet i darrere... I mon pare no va voler que anara al Maestrat. Està lluny, Maestrat està molt lluny, Però no va voler que anara ahí. I en canvi
estava una plaça en Cirat, En Cirat, clar, sí. saps? Sí, jo crec. Vora riu, De Raspadà, clar, home, sí, Vora clar, de riu. Cirat, sí. sí. I ahí vaig estar, i ella també, en mi. Entonces ja tenia 8 anys. Hombre, I va revolucionar tot el poble. Perquè a la tenda duien els ous les masoreres. clar. I a mi no m'agradava. Jo agarrava un bolset i feia que a Vicentica tiene un huevo i de una casa n'agarrava 2, de una altra casa n'agarrava 3 i quan tenia mitja dotzena me n'anava a casa i me coneixien. A tots els pobles. Se fa fer la mà del poble. I el retorn tenia una nebodeta que estava encantada. La mateixa edat que jo, sí. Sí. Que després jo he estat... Allí venien de l'arxidiòcesis de València, a Idal. Sí. No perteneixia a Tortosa. Això perteneixia a Tortosa. I ara ens han fet xurros. Ara Sogorb Castelló. Segorbe, xurros. Xurros. Són xurros. Bueno, quants anys Bueno, vas estar? ¿qué más? ¿Qué más? Así per l'entrevista jo. No, dona, lo que son cosas que nosotros Ah, sabemos. pues ajuda, no? Sí, Ah, y gracias. Està bé. Ara resulta que hice una plaça en Nules i jo dic, ui, en els pocs servicis que jo tinc no me la donaran. I no la sol·licite. I no la sol·licite. I li donen la plaça a una companyera meva d'estudis que tenia menys servicis que jo. Dic, ui, doncs a la pròxima sol·licite. Sol·licite i me donen Nules. I venen la mestra de l'OP, la directora, ai, que contenta estic, que la teua filla ve allí, no sé què, no sé quantos. I se'n va al grupo i li diuen, ve així, Carmen Català, diu, i on està l'escola? Si així no n'hi ha ninguna escola buida. Clar, ninguna aula buida. És que estem. I m'envien a Pío XII, que havien acabat de... Havien fet el grup nou. Clar. Havien fet el grup nou. Els que estaven interinos. Claro, sí. I Eixa, que va demanar antes que jo, estava allí a Síndica Rivera. I era de Vilavellà. Sí, sí. I vivien en Castelló, se'n van anar a Castelló, ja no van tornar a Vilavella a la guerra, saps? I això. Però ella només va demanar Castelló. Però... Ella hi va estar 15 anys. 15 anys, ell. Resulta que a aquest barri molts xiquets no anaven a escola perquè no podien comprar-los les espardenyes i no anaven a escola. I quan vaig anar jo, a mon pare tots ho coneixien. I a més, per treballar la finca dels alemans, quasi tots eren d'ahir, d'este barri. El pare del Picut, el pare d'Antonieta, venia a dur-nos coses en un cabàs. Ens duien coses. I estaven contents que tenien escola al seu barri. Allò era tot hores encara, en aquell moment, clar. Sí. I coses que passen. Quants anys va estar allí? Ahir vaig estar 15 anys i no me n'haver anat perquè estava molt bé els companyeros. Les dues filles del metge que estaven en Cirat, com me coneixien a mi, anaven de Cirat perquè... També estaven de mestres d'allí dalt, les filles del metge d'allí dalt, sí. Doncs demanen Nules i estàvem allí també. Que meravella, pues. En les xiques. Després no sé si viuen o no viuen. Però només fa un any que no els has tocat, perquè l'altre any d'allà encara els vas tocar per telèfon. Sí, i eren les filles del metge de Cirat, les mestres. Una estava allí i l'altra estava en Aranyuel. I allí vam estar. Sí, clar, sí. Aranyuel. Ara se veu
I la gent d'allí, quan eren joves, se n'anaven a servir tots a Barcelona. Tots a Barcelona a servir. I moltes se n'anaven a les cases que havien servit les seues mares. Sí, és veritat. La tia Vicenta, l'home Florentino, la filla Carmen, també estava servint en Barcelona. Ella s'hi va fer la... Jo revisava la línia de la llum, d'hidroelèctrica, per les muntanyes, l'home d'això dona que diu. Què? Mos volia molt, això dona. La tia Vicenta, que mos volia molt. La tia Vicenta... La germana de la senyor Virtud. De l'ama de la tenda, que era una tenda que tenia tot. Igual tenia botons, que fil, que sardines i de tot. I allí anaven en els ous. I feien, dame esto, dame l'altro. I pagaven en ous. Resulta que l'home, l'amo de la casa, tenia un fill que tenia la tenda també, però en Castelló. I son pare, els ous de cirat, anaven a Castelló, darrere del Teatre Antic. Una tendeta allí davant de Nules estava el fill. De Nules per allí a Mascarra. Què? Que entrant de Nules a Mascarra, que va baixar... Sí. Tenia una tenda, però els ous venien de cirat. Que gràcia. I això, mira. I després va estar... I després, quan ha vingut a Nules, vaig estar en Pió. Però després te'n vas anar... Però després me'n vaig anar, perquè jo dic, ixen 2 places a l'OPE i li dic a l'altre companyero que tenia les xiquetes jo en l'escola, digo, yo he solicitado marcharme de aquí. ¿Qué he solicitado? Digo, hoy se acaba el plazo. I què fa? Se'n va i sol·licita ell i les 2 places que n'hi havia en l'OPE me les donen a ell i a mi. I ara... Avui totes les alumnes d'ahir encara passen... Totes les que passen... L'adoren. Totes les que passen... Jo, com resulta que d'ahir de la sèquia, és que la Guàrdia Civil, que era la casa del retorn, era la de Guàrdia Civil. Que me parle jo les filles de la Guàrdia Civil, jo, de Luchante, que me felicita aquesta xica. Pues, ahir, sí, Teresa, van vindre tota la família, veurem. Sí, ara fa poc, perquè té així una neboda que està de professora en l'institut, ella i l'home. Bueno, ara ja s'ha retirat. Sí, estan retirats, estan jubilats. Bueno, i això, i me vaig quedar allí fins que me vaig jubilar. Però quan vostè vas començar a estudiar, No, només estava jo. Mare meva. I els 2 que estudiaven, un desastre, que feia maleses per ahir. Tenia 2 germanetes, les Figueres, son pare abogat del juzgat, i ell no res xiquet. I el van col·locar a la bancaja. I l'altre xiquet que estudiava, que un dia, això és un xiste, com un xiste, que va el professor, que era un mestre que era el més famós del poble, don Antonio Benito. I estàvem en una classe, eren 4, del repàs i això, que fem. I li dona a l'altre xic, que era més bona persona, no era travieso, casat en gendre o què és, d'Estrella, l'home d'Estrella. Son pare d'Estrella. Eloi. Eloi, son pare d'Estrella.
I això son pare d'Estrellà. Claro. Sí, bueno, això, d'ahir davant. Sí. I per què ho dia jo, això? Anaves a contar-los que va fer com un xiste. D'això de... Este xic era bona persona, però curtet, era curtet. I el mestre era un pillot, i va i diu: Tin, borra la pissarra, de dalt pa amunt. I el xiquet en el borrador a la mà. Home, clar. Ai! Sí que era curt. I va i diu català, i jo dic, ahir pujarà vostè a borrar-ho. Pues, I aquest mestre també li tinc que agrair un muntó. que bé, que bé. Clar. Clar, perquè vostè com a mestra en tanta experiència, com recorda els seus mestres? Com estava l'ensenyament? Ui, els mestres tots bons. Així van vindre dos mestres a parlar amb mon pare. Una de pàrvuls, doña Teresita Braulio, que vivien en Castelló, i vam anar totes a pàrvuls a aquesta mestra. I l'altra, una altra mestra que després... Doña Lolita Ferreres. No, és que va vindre, sí, era doña Teresita Navarro, que estava ahí on estava la farmàcia de Peret el Rònec. Ai, això ja no la conec. I aquests dos mestres van vindre, i l'altra mestra, doña Teresita mos havia tingut a totes, i la germana venia així a moldre el blat, perquè tenia que pastar, i en una maquineta d'embotir llonganisses, mon pare va fer de llamda un escudet, i en vez de llonganisses eixien galletes. Bueno, el cas és que aquesta dona, mon pare la va avalar, la que vivia així, este carrer, la va avalar. Diu, si no la vale, què farà esta dona? I van vindre les dos, perquè a eixa ma mare li deia la del coll roig, perquè se va vestir de negre, d'això, i el coll d'això roig, perquè era roja. I però mon pare la va avalar. I va vindre aquesta dona també. I van parlar amb mon pare. Me compren els llibres, i jo, tu a estudiar. Pues molt bé, no? Ho van acertar. Jo no vaig dir res a ningú. L'altre dia li ho vaig dir a la meva Rosita, esta que serà. Dic, mira, haver estudiat tu també. Dic, jo no vaig dir a ningú, Vull estudiar. Jo així a d'escola, Ho van manar, jo així a tenia capacitat. d'escola, i ma mare i cosit, mon pare i en el fogueret, que ara l'ha donat al carrer La Sang, al museu, del carrer La Sang. I això, i jo venia, mare berenar, agarrava el berenar i a jugar, era molt jugadora jo, totes me buscaven per jugar. I per dalt dels escombros... Clar, que això estava tot assolat. Només estava desocupat això. Els carrers, d'ahir a este carrer, d'ahir a l'altre carrer. Perquè això era la carretera. Hombre, clar, Menos mal, i nosaltres, ahir a la cuina, teníem pou. I venien d'este carrer a Perauià, al pou. Ara ja no el tinc. Perquè a l'obrar, els obrers van tirar tots els escombros al pou. I ahir on tu estàs una silla, n'hi va. Ahí baix. Com si fos una jarra. Una silla de guardar granos, trigo i això. Sí, una silla. Però vostè va començar de mestra, encara donant costura i totes aquestes coses? Sí. Sí, de matí i de vespre, sí. De matí i de vespre. A de tot, clar. Sí. I els dissabtes explicaven l'Evangelit i resàvem el rosari. Cada dia el resava una xiqueta.
xiqueta. Per acabar el curs Sí. es feia dur roba vella i s'escuraven totes les taules, això i aquest grup. Ah, amigo. I se deixava la classe superlímpia. Qué maravilla. I els ensenyava el de Cheguito, que era de tot. Ah, sí, i cosien, i bordaven. Vam anar a veure una que s'havia casat, que l'home era veí, blanco, Maruja Ballester. Ah, sí, Maruja Ballester. Ballester, son pare era de Vilavella. I això. I jo vaig anar a veure... I mos ensenya, ella mos ensenya la casa i mos ensenya l'aparador en les manteleries i tot. I allí a l'aparador estava el que s'havia bordat en la meva escola. Ui, se'n recorda molt. Què? Una vegada que vaig anar a fer escola per tu, un dia o dos ahir, que vaig fer la raïz quadrada i resulta que tu ahir no les deixaves a plegar. Havíem fet ja tot el de Ai, no sé el que dius ara, jo. A la raïz quadrada era difícil, ¿eh? El què, tu? Que les matemàtiques, Sí. que no només es feies bordar... Ai, jo després preparava de batxiller jo. Sí, Hombre, tenia... claro, era de tot, òbviament. Van aprovar, tinc 3 mestres, una està a la vall, ja estan jubilades, l'altre dia n'hi havia una així, Consuelo, i l'altra que podia una miqueta més, farmacèutica, està en València, una altra, la de Gavaldà, era músic, i mon pare també. Ah, això no sabia. D'ací a casa Sí. guardàvem la bandera. No tenia... Teníem el quadre de Santa Cecília i quan tenia que eixir la banda, així venien tots. I ma mare feia galletes en la maquineta que havia fet mon pare. I tots venien que entonces no n'hi havia res a cap puesto. Però ma mare és que feia de tot també.